tenim aquest matí el privilegi de poder sentir a Josep Sánchez Cervelló, que és catedràtic de la Universitat Rovira i Virgili, i un dels tres lucistes distingits d'Espanya, que són tres, i amb mucha honra, o tres i mig, perquè està també Àngel. Per tant, que entre altres coses, i per exemple el seu interès per la seva zona natal de la part última de l'Ebre, que ha treballat com a historiador social molt intensament, Josep Sánchez Cervelló, parteixo, és entre els historiadors més destacats i més coneguts fora d'Espanya pel seu treball sobre Portugal. El seu llibre sobre la transició portuguesa és modèlic i clàssic. Sí, ja és un clàssic, no? T'agradi o no? Per tant, és un privilegi. Ell treballarà el tema de Portugal, Espanya i Portugal, els encontres i tensions de la Primera Guerra Mundial, que té a veure amb el que la ponent següent va fer com a tesi doctoral. I ja hi parlarem. Josep, tens la taula esteta. Moltíssimes gràcies per la presentació de la mama. Bé, hem de parlar de l'imperialisme. Jo m'ho sé d'aquí. Sí, moltíssim. Hem de parlar de l'imperialisme, de les llibertats imperials. Aquesta caricatura és coneguda. Tots contra Prússia i Àustria. I bé, és important l'imperialisme perquè s'ha de fer la referència de Berlín. En realitat, les realitats comencen per França i el Regne Unit per la qüestió del canal de Suez. El canal de Suez era de capital egipci i francès. Egipte té un problema econòmic significatiu i l'ha d'acabar passant ha de comprar les accions dels anglesos i, per tant, Anglaterra expulsa d'Egipte als francesos. Bé, com a compensació, permet a Gran Bretanya, que era la potència imperial hegemònica del seu punt àlgid com a imperi és l'any 1890, per tant, permet que els francesos ocupin Túnez per evitar que Itàlia estiguin les dues costats de Mediterrània. Bé, una altra de les rivalitats, com a Regne Unit, com a potència multilateral, s'enfronta amb l'expansió dels russos a l'Àsia Central. Els anglesos ho veuen com un drit perquè l'amenaça sobre la Índia i intenten evitar que l'Afganistan sigui una base russa. Això provocarà els anglesos per dominar l'Afganistan en dues guerres, el 38 i el 78, en la qual els anglesos sempre tenen immensos problemes per la guerrilla, per la dificultat del clima, per la muntanya del terreny. Sols l'any 1907 els anglesos acaben mantenint un control sobre l'Afganistan. L'altre problema és Pèrsia. Aquí es veu la lleó britànica i l'os rus sentant-se sobre Pèrsia. En qualsevol cas, això és clar, la qüestió de Pèrsia s'acabarà en una separació, el nord està a la línia, això gira rus, aquesta zona d'aquí gira britànica i aquesta zona intermitja està en tant. Bé, darrere d'una conferència de Berlín, que és l'altre exemple claríssim, la conferència de Berlín del 84 i del 85 és important perquè no hi ha drets històrics, els portugals arriben allà i nosaltres tenim creus posades i identificació a tota la costa de l'Atlàntic i part de l'Índic, i aquí l'únic que no és el dret d'ocupació. L'importància de la conferència de Berlín és que surt de manera normalment unificada com a potència global. I aquí se produeix l'ocupació, produeix el primer gran problema
un gran problema entre els anglesos i els portuguesos. Nosaltres sabeu que els portuguesos tenen una aliança estratègica des del segle XIV amb els britànics. Per tant, Portugal sempre va considerar que els anglesos eren la garantia de la preservació del seu imperi. Portugal és una potència colonial molt antiga, té un primer imperi a l'Àsia, l'imperi asiàtic, que el perd en el segle XVII, però si aconsegueix, i en Vasco de Gama, que arriba a la Índia el 1498, a Calcuta, l'any 1498, aquest imperi oriental el perd en el segle XVII, en competència amb holandesos i britànics, sobretot, mantenen d'aquest imperi oriental la meitat de la illa de Timor, i un enclau a la part occidental que es diu Ayacucho, i després, quan desapareix aquest imperi, crea l'imperi del Brasil. L'imperi del Brasil, com vosaltres sabeu, és el Príncipe Piranga, que em sembla que és de 1822, del Brasil s'independitza, i per tant, fan a partir de la Conferència de Berlín, del que els permeten a la Conferència de Berlín, creen el tercer imperi, que és l'imperi africà, que comença de forma efectiva en l'ocupació del territori a partir de l'any 1885, i que acabarà l'any 1974 amb la descolonització en la Revolució dels Cabells. Bé, els portuguesos que havien arribat a Angola al segle XV, el seu objectiu era aquest mapa, que es diu mapa color de rosa, perquè ells l'havien pintat, el mapa, de color de rosa. I per tant, ells volien la continuïtat territorial d'Angola i Moçambic, i els anglesos no ho permeten, entre altres raons, perquè en aquesta zona, que actualment això és Zàmbia, però en aquesta part havien descobert or. I per tant, no s'estan de tonteries, i fan una última toma l'any 1890 a Portugal, dir-li que en 48 hores ocupen la zona aquesta intermitja, que els portuguesos havien ocupat efectivament, els anglesos encara no l'havien ocupat, o evacuen les tropes o bombardegen el port de Lisboa. Tenien diversos vaixells a la Corunya, esperant l'ordre de... Això provoca un daltabaix brutal, és la crisi de l'ultimàtum. De fet, l'himne actual portuguès, que es diu a portuguesa, que és les armes, les armes, les armes, contra l'enemic marxar, l'enemic és enllatar. Per tant, això genera una anglofòbia brutal. En qualsevol cas, això es produeix l'any 1890, els anglesos, en aquests moments es produeix una aproximació sentimental dels portuguesos a Espanya, de totes maneres, la Deixeu que no recordo com s'hi diu, que està a Lisboa, envia al Ministeri d'Exteriors una carta i li diu: no em fiéssiu, la gent ha sortit al carrer en banderes espanyoles, no vol dir que mos estimo ni que es vulguin unificar a Espanya, perquè entre mig hi ha tot el problema iberístic, si ve de passa ho toquem, i el que passa és que estan molt enfadats amb els britànics, però ja els passarà, això és el que fan sempre. Quan Anglaterra es protegeix, s'aproximen altres, però no es penses el que és amor, és conjuntura. Bé, l'any 1890, els anglesos, el Parlament britànic, aprova una llei que permet, o una resolució que permet, la connexió entre Angola i Moçambic, en una extrema franja de terra. Però el Parlament portuguès, que està molt enfadat, sobretot aquí, la crisi d'ultimàtum serà aprofitada pels republicans per desprestigiar la monarquia, perquè el colonialisme, un país amb tanta tradició colonial, el colonialisme és una estructura central del nacionalisme portuguès. Fins al punt en què el Partit Socialista Portuguès no reclamarà la independència de les colònies fins a l'any 73, que firmarà a l'abril del 73 un acord amb els comunistes per fer una actitud conjunta de denúncia del colonialisme. I a les eleccions, perquè el règim portuguès permetia eleccions a partir de l'any 45, hi ha eleccions periòdiques cada 4 anys.
El que passa és que les eleccions portugueses són unes eleccions absolutament manipulades. Però els programes de l'oposició de les eleccions de l'any 1969, que és quan hi ha el govern de Salazar, que havia arribat al poder l'any 32, hi ha el govern de Salazar, a les eleccions del 69, el programa de l'oposició encara demana mantindre l'esforç militar a l'Àfrica, hi ha algun districte que diu si perdem les colònies serà el final de Portugal com a país independent, i de fet, és a dir, la causa per les quals ells diuen que no abandonaran les colònies és que si Portugal és petit i si es queda sense colònies Espanya se n'entrarà. De fet, no vull dir que Espanya mai ha intentat desfotar moltes vegades, però bueno. Per tant, aquest primer tractat que permetia la unió per terra entre Angola i Moçambic desapareix perquè el Parlament portuguès se nega perquè reclamen la totalitat del que ells havien plantejat. El segon tractat és de 1891 i el Regne Unit volgué que els ports de Lorenzo Marques i de Beira, el corredor de la Beira és Moçambic Font d'Entrada, el corredor de la Beira és la línia ferroviària que uneix Salisbury en el port de la Beira i que, per tant, l'actual Zimbàbue, que és un país interior, la major part dels productes que li arriben d'importació o que ells exporten surten pel corredor de la Beira. Per tant, és un port molt important i Lorenzo Marques està pegat a la frontera en Sud-àfrica. Per tant, aquests dos ports, els anglesos consideren que són estratègics pel seu domini sobre l'Àfrica del Sud i, per tant, reclamen que Portugal no pot alienar aquests ports sense el permís. I Portugal va acabar signant aquest document, obviant aquesta part més ofensiva per la seva sobirania nacional. De totes maneres, això és la propaganda portuguesa, com els portuguesos i els anglesos s'entenen sempre. Això és el que deia això. Bé, la crisi de la monarquia portuguesa, la crisi sí, de la monarquia portuguesa se veu a l'any 1891 en un aixecament republicà. L'aixecament republicà és per les sessions que ha fet el govern monàrquic portuguès als britànics. I per tant, intervé l'exèrcit, hi ha una matança i això és els herois que van morir al gener de 1891 són reivindicats com a font de mobilització popular. Bueno, la crisi econòmica portuguesa és una crisi molt similar a les espanyoles del segle XIX. Portugal fa fallida total l'any 1892 i la crisi s'ha perllongat durant tota l'època. L'any 1898 el govern va sol·licitar un préstec al Regne Unit i el Regne Unit, per no donar-los el préstec perquè volia arribar a un acord amb Alemanya per no arribar a la Primera Guerra Mundial, acorden conjuntament en un pacte secret que el préstec el donaran els dos conjuntament i en cas que Portugal, que ells creuen que no podrà pagar-lo, ells se quedaran amb les colònies portugueses, en cas que Portugal no acabi pagant. I a canvi de repartir-se els anglesos amb els alemanys de les colònies portugueses, el que acorden és que Alemanya no ha d'ajudar els Boers, la guerra de Boer del final del segle, i a més que retardés la construcció de la flota naval d'Alemanya. És a dir, Alemanya tenia, des dels anys 80, finals dels 80, tenia un projecte naval de construir una flota d'altura per disputar l'hegemonia als britànics. Per tant, aquest és l'acord que arriben, després. I en cas d'insolvència, Portugal començaria a cobrar els impostos de les aduanes d'Angola, de Moçambique i de Timor. Bé, en realitat, el pacte entre els alemans i anglesos ve d'un plantejament que des de l'any 1870 van repetint Alemanya i Anglaterra de la decadència llatina. La decadència llatina ells l'associen a la derrota de França davant de Prússia l'any 1870, a l'ultimàtum portuguès de 1890, a la derrota italiana a Àdua l'any 1896 i la derrota d'Espanya davant dels Estats Units de l'any 1898. I també
la crisi de Feixada, que també els britànics surten davant dels francesos victoriosos per aquesta disputa d'aquella zona del Sudan mig. Bé, això de la independència argentina, ells estan convençuts de que, bueno, que són els anglosaxons i els aris són superiors, per tant, han d'arribar a un acord per bé de tots dos. Bé, Portugal, quan té consciència de que els anglesos i els alemanys estan pactant per repartir-se el seu imperi colonial, aprofiten la guerra dels Boers per dir-li a Londres que volen signar un altre tractat, com el tractat de Windsor. El primer tractat de Windsor no recordo el japonès, però bueno, m'he apuntat per algun lloc, és la coincidència amb Juan I de Castilla i el Joan I de Portugal en la batalla de Jubarrota, el 1400, no sé què, 70 i pico. Bueno, per tant, del segle XV, i l'objectiu dels anglesos és bloquejar el corredor de Lorenzo Márquez, que no arriba en suport als poetes a través de Moçambic, i a canvi Lisboa li demana l'actualització de l'aliança. Els anglesos ho fan. Això és l'avui polític que, bueno, això és el que acaba impedint en realitat l'aliança entre Londres i Berlín. És estos corsars d'altura que competirien a la Royal Navy i per tant no estan disposats. Bueno, la conseqüència d'un desprestigi creixent de la monarquia i l'augment del republicanisme, el republicanisme a Portugal coincideix en la crisi de l'ultimàtum i de fet els partits republicans o el republicanisme en general acaba atentant contra el rei i contra el seu cas Carles I i maten també el descendent en Lluís Felip. El que van organitzar va ser la Carbonària, que era una associació maçònica, i altres sectors de la maçònica. La conspiració era una conspiració cívico-militar. La derrota dels exèrcits governamentals se produeix a la Rotonda, que és la zona de Lisboa, que va acabar el Parlament, que va acabar el carrer de Sant Bento, no sé si era l'estat de Lisboa, però és a dir, el Partit Socialista té un palau que té la seu. Bé, inexplicablement, l'exèrcit va hostigar en estos tios que estaven a la Rotunda intentant defensar les barricades de la Rotunda, però no es va, és a dir, l'exèrcit no va fer un esforç definitiu per a atacar-los, ni els va atacar en intensitat. El problema és que l'exèrcit està bastant dividit i per tant van acabar triomfant. La crisi de la monarquia portuguesa i la debilitat de la república. És a dir, la monarquia estava en crisi des del regicidi, no van saber com adreçar la monarquia i per tant arribar a la república. Però la república va ser un caos. Va ser un caos terrible. De l'any 1910 al 1926 la República Portuguesa va tindre 45 governs i en aquest mateix període va haver 25 intents de cop d'estat. Per això, imagineu-vos el caos que era. I clar, la República, a més, no va tindre cap reconeixement explícit d'Europa, perquè la immensa majoria dels governs europeus eren monarquies i per tant això va deixar el règim en una gran inestabilitat. A més, la república el primer que fa és enfrontar-se la laïcitat de les lleis, la política religiosa obliga a la desamortització, etc. I per tant el Vaticà s'hi posa en contra i per tant tenen una gran crítica, una gran oposició de l'església. Bé, l'any 1912 l'almirallat anglès conclogué que l'aliança amb Portugal no tenia cap valor estratègic sempre que les lleis de l'Atlàntic no caiguessin en mans de l'enemic, sobretot les afores, que són claus per a les comunicacions amb els Estats Units i que són clau per assegurar la Primera Guerra Mundial, per assegurar la Segona Guerra Mundial. Per tant,
Esta coyuntura, en esta coyuntura en que los anglesos volen sobretot pactar amb Londres, se produeixen noves negociacions secretes que van de l'any 1912 i l'any 1913 per repartir-se les colònies portugueses. I estableixen un pacte secret que després el Bundestag s'acaba sabent per tot el ministre dels exteriors alemanys en una interpel·lació parlamentària ho diu, de manera explícita, per obligar a Londres a complir-lo, que tant Berlín com Londres s'atorguen el dret d'intervindre en les colònies portugueses sempre que hi hagi desordres i ells no són capaç de negociar-los, de solucionar-los. De fet, això és la prova de que si no esclata la Primera Guerra Mundial, els portuguesos se queden sense colònies. Bé, Portugal, com vosaltres sabeu, és un país beligerant a la Primera Guerra Mundial, en contra. Portugal vol entrar a la guerra, però el govern de Londres no vol que Portugal entri a la guerra. Per tant, el primer que fa el govern de Londres és quan els portuguesos, a l'agost del 14, se posen en contacte amb ells per entrar a la guerra, els diuen: mira, el millor que pots fer és no declarar ni neutral ni beligerant. I per tant, Portugal, estat que no és neutral ni beligerant, malgrat que a les colònies d'Angola i Moçambic les tropes portugueses i les tropes alemanyes s'enfronten. No? Portugal se queda en stand-by, sense en una terra de ningú, sense decidir. Per què els portuguesos envien tropes a les colònies al setembre de l'any 14? De fet, els portuguesos, la societat portuguesa, tindrà moltes crítiques a quan els portuguesos enviaran a França un cos d'exèrcit de 50.000 persones. Però no tindran cap dificultat per enviar-ho a les colònies, perquè les colònies, com us he dit abans, formen part de l'ADN nacional. És a dir, ells associen, com totes les forces imperialistes, la grandesa nacional dintre colònies. Per tant, i van ser el primer imperi colonial del modern del planeta, per tant, això és bàsic. Bueno, per què entren? Per què entren a la Gran Guerra? Primer, per conservar les colònies i reclamar-ne la sobirania al final de la guerra. En cas que la guerra els ve com malament els portuguesos, ells saben, o creuen, o pensen, però a més ho expliciten, ho diuen més gent, no? Nosaltres, el nostre deure és entrar a la guerra al costat dels aliats, i així nosaltres mantindrem les colònies a qualsevol conflicte. Per necessitat d'afirmar el prestigi i la influència de la república i la seva legitimitat, que com us he dit, no la tenen. És a dir, Europa no se'n fia. De fet, hi ha un article de dos professors que expliquen que l'any 1913 el recull de premsa que fa l'ambaixada britànica, que fa l'ambaixada portuguesa a Londres, sobre 55 articles, tres quartes parts dels articles són de conflictes i de desordre social a Portugal. Per tant, pels anglesos, Portugal és un caos, i això permetrà, en aquesta inestabilitat de la República Portuguesa, més la crisi de legitimitat que de la República, fan que Espanya, que al fons 13, que després en parlarem, intento anexionar-se a Portugal per a fer malestars. Bé, una altra de les raons és per mantenir l'aliança amb el Regne Unit i la bilateralitat. En realitat, Portugal sempre ha sigut dependent de l'estratègia britànica i per tant ells tenien moltíssim por en aquest moment en què comencen a negociar els alemanys, entre que començaran a negociar en Espanya a partir del repartiment, l'entrada de la quadruple aliança i tot això. És a dir, els portuguesos necessiten mantenir la bilateralitat en Gran Bretanya. I per por a la influència alemana sobre els pobles indígenes del sud d'Angola, perquè al sud d'Angola hi ha hereros com hi ha a Namíbia, vosaltres sabeu que l'Àfrica sud-occidental és una colònia alemana, i Tanganyika, que està al nord de Moçambique, separant, hi ha un riu, que és el riu Lumumba, que separa la frontera entre Moçambique i
Tanganyika, l'actual Tanzània. Per tant, que dir, doncs, pensen que els alemanys, i de fet ho van fer els alemanys, van sòlid, com que els grups ètnics són els mateixos en un costat i l'altre de la frontera, per tant ho tenen fàcil els alemanys per agitar en contra dels portuguesos. Bé, i després el Partit Republicà d'Afonso Costa vol cohesionar el país buscant aquesta crisi que té la República de legitimitat permanent, vol cohesionar Portugal a través de l'enemic extern. I per tant, pensa que el conflicte com el de les Malvines servirà a la Junta Militar d'Argentina, però servirà al Partit Republicà Portuguès per unificar el país. I després també per por a Espanya. Espanya està tenint el viatge de l'any 1905 d'Alfons XIII a Londres, els esquemes i per tant, això. Per tant, Portugal va ser atacada pels alemanys al sud d'Angola i al nord de Moçambic per no declarar la guerra. De totes maneres, Portugal se posa les ordres dels anglesos i espera les decisions que prenen, és a dir, espera les ordres que els dona Londres per actuar. A l'octubre de 1914 els britànics els van demanar l'artilleria i ells els van passar l'artilleria. Al març de 1916, Anglaterra, davant de la guerra submarina i la pèrdua de tonelatge dels seus vaixells, demana a Portugal que requisés els 70 vaixells que estaven als diversos ports del Portugal continental, a les Índies Atlàntiques i a les Colònies. I per tant, Portugal el requisa, evidentment, i immediatament a la manera de la guerra. I després el cos expedicionari portuguès, que s'embarcarà al front francès, s'embarcarà a la França, entre el gener i setembre del 17, un total de 50.000 homes. Clar, que... bé, les raons d'Anglaterra per mantenir una relació en Portugal que no, és a dir, per no... la raó per la qual els anglesos no demanen a Portugal que entro de seguida la guerra és perquè l'exèrcit portuguès és molt dolent, està molt mal dotat, té oficials i tecnologia insuficient, i després perquè tant les Açores com la Madeira són illes que són importantíssimes, pensen que si Portugal entra a la guerra no té capacitat de defensar-les, i ells tenen cables telegràfics, els anglesos tenen cables telegràfics a les Açores i a Madeira, que els permeten les comunicacions en tot. Per tant, consideren que el millor que pot fer Portugal és abstindre's d'intervindre la guerra, perquè si no, diuen els rapors britànics que encara hauran de jugar els portuguesos militarment perquè són incapaços. De fet, aquestes 50.000 tropes que són el cos expedicionari portuguès que lluitarà a França serà transportat en vaixells britànics perquè ells no tenen capacitat. Bé, bueno, doncs, la guerra, aquí veu el sud-est africà la Namíbia, no? que és una colònia alemana, i la zona en la qual se van produir els grans combats, que és aquesta Namíbia, el desembre de 1914, els alemanys fan una incursió, maten 69 portuguesos i els alemanys hi perden 22. Però en qualsevol cas, bueno, tot això en l'inici del conflicte. Les tropes portugueses d'Angola immediatament envien tropes al setembre, cap a Angola i cap a Moçambic, però pràcticament hi ha un 35 o un 40% de baixes a les dues expedicions per malalties tropicals. Arriben a l'època de les pluges i ho agafen tot. I per tant, si no arriba a ser per la intervenció de les tropes sud-africanes, en comandament britànic, que intervenen, que envaeixen Namíbia i derroten l'exèrcit alemany, els portuguesos no haguessin aconseguit derrotar-los. I després, quan se'n van els alemanys, els portuguesos tenen problemes per aturar les revoltes dels natius, que són areros i no sé què més. Moçambic, com a peix. A l'agost, aquí està el riu Rumuma, i aquí està una illa a la desembocadura del Rumuma que es diu Kionga. Allí tinc el cursor que no tenim el lloc aquí. Hi ha una illa que es diu Kionga.
Els alemanys l'ocupen a l'agost de 1914 i la Portugal no la recuperarà fins a l'abril de 1915. A mitjans del 1916, els portuguesos han tingut reforços que han enviat de la metròpoli i fan una contraofensiva. Però els alemanys els obliguen a retirar-se i al novembre de 1917 passen. Els alemanys arriben a Nacurra, pugen per aquí, i se'n van al setembre del 18. Per tant, els portuguesos, en tots els fronts d'operacions militars, tenen sempre problemes per aguantar, perquè l'exèrcit, com us he dit abans, era bastant incompetent. Els alemanys desocupen Moçambic quan els lleve, no per la pressió de l'exèrcit portuguès. Bé, i finalment, les tropes a Europa. Hi havia un gran desengany a Portugal per l'entrada. L'exèrcit no volia entrar a la guerra, no, de cap manera. De fet, els embarcaments de tropes se fan de nit, hi ha moltes desercions abans d'embarcar, etc. En fi, en qualsevol cas, arriben a Europa, ells demanen un lloc destacat al front francès per prestigiar el país i, evidentment, amb l'atac amb els alemanys, els destrossen. És a dir, quan s'inici l'ofensiva la Georgette, el 29 d'abril, que clou el 29 d'abril de 1918, els portuguesos havien perdut 7.500 homes. Pràcticament, la segona divisió va quedar absolutament desarticulada i els anglesos, davant del poc èxit que han tingut les forces armades portugueses, destinen els supervivents a batallons de treballadors. Els inclouen dins de les tropes britàniques i els fan fortificar, els fan fer altres coses. Per tant, el prestigi que la República volia aconseguir militarment, que és un desastre. Aquí són les baixes de la Gran Guerra. Això és el cos expedicionari en portuguès, això és el cos d'artilleria independent, artilleria pesada independent, això és Angola, Moçambic, la Marina de Guerra, el total. Va perdre 31.012 soldats en total, per tant, no són molts, però són suficients per parlar. Què és el que provoca la guerra? Una gran inestabilitat política al país. Este 50.000, és a dir, aquesta cosa expedicionària havia de tindre un nombre suficient de soldats, el mateix nombre en reserva perquè poguessin oxigenar el crònic i tornar als que havien marxat. Això els portuguesos no van aconseguir mai i per tant, aquests 50.000 homes que van marxar de Portugal s'hauran de quedar tota la guerra al front francès perquè no tindran de canvi. Bé, què és el que passa en aquests moments? Pues, bueno, se crea l'entente cordial, que es veu, bueno, jo em quedo en Egipte, que ho canvio pel Marroc, i després se veu els anglesos i els francesos xutant la pilota en la cara del Cristo. No? Per tant, l'entente cordial acaba en l'aïllament de la política exterior espanyola que havia tingut des del 91. Aquí França i Espanya signaren un conveni sobre el Marroc a l'octubre de 1914. És una mica eròtic i una mica de mal gust, però va ser així, l'octubre de 1904. I va repartir-se el Marroc. L'entente aquí veu l'anglès, això és això que agrada a Josep Pic, aquests són els cartons. Aquí es veu l'anglès, aquí es veu el francès, el Kaiser portant un vaixell en condicions, el francès un paquet més petit i l'espanyol en una gala i vestit de bandoler, no? De piratina. Això és la crisi de Tànger. La crisi de Tànger és important perquè Alemanya no vol quedar fora del control de l'estat de Gibraltar. La conferència d'Algesires de l'any 1906 té per objectiu, per part del Regne Unit, mantenir fora del Mediterrani els alemanys i això, la conferència d'Algesires desfavoritza la posició estratègica de Portugal, fent créixer a Lisboa la vulnerabilitat amb l'apropament del Regne Unit a Espanya. Els acords de Cartagena l'any 1907, això revaloritza
Els acords de Cartagena intenten garantir que Espanya, que ha perdut les colònies americanes i les colònies del Pacífic, no perdrà res més. És a dir, Gran Bretanya li garantix la unitat territorial que queda i això ho revaloritza els arxipèlags d'Espanya i la conservació dels mateixos que els Estats Units avalen. La segona crisi del Marroc, que és la segona crisi a la dir, també els alemanys fan un altre acte de protesta, això obliga a França a repartir una part dels territoris africans, del Caribe, que una part del Caribe s'ho queda Alemanya, i bueno, el tractat de Fes de març de 1912 entre França i el Sud li provoca un altre entre França i Espanya el novembre de 1912, en el qual hi ha repartiment del Marroc. Bé, la zona que li toca a Espanya, sobretot la zona del Rif, és una zona que és fleteixiva, és a dir, és fora del control del Marcén, i Espanya tindrà molts problemes en la guerra del Marroc, una guerra que durarà des de 1909 fins a 1927-28, i per tant l'exèrcit espanyol demostra la seva incapacitat, els seus problemes estructurals, la incapacitat de controlar el territori que li han assignat. I per què Espanya és neutral a la Primera Guerra Mundial? Bé, tantes coses, perquè Espanya havia assegurat els seus interessos estratègics. Després de la derrota del 98, la guerra no era desitjada per ningú, per tant la guerra és molt impopular, com explicaré. Com s'explica per la Setmana Tràgica i com és conegut, i després l'exèrcit espanyol no estava preparat per la guerra del Marroc. La rivalitat hispano-portuguesa. Què passa en aquests moments entre les relacions entre Espanya i Portugal? Bueno, de 1908 a 1913, Espanya fa un programa naval, dissenya un programa naval de 3 cuirassats, 17 destructors i millores en tots els ports militars espanyols. Clar, Portugal, immediatament que ho sap, la premsa portuguesa creu que això és, en un moment d'instabilitat del seu govern, creu que això és un intent de desestabilitzar Portugal. I per tant, vol equilibrar-se militarment en Espanya amb la construcció de 4 destructors i 4 submarins, amb suport del Regne Unit. Però el Regne Unit no els dona suport i per tant ells no tenen capacitat financera i de fet l'any 1914, quan començarà la Primera Guerra Mundial, de tots aquests 8 vaixells que s'havien de construir, només se n'han construït 2. Bé, Alfons XIII, perdó, i Portugal. Bueno, aquí veieu el Paiva Conceiro, que és un líder monàrquic que farà 2 incursions a Portugal l'any 1911 i 1912, és com passarà en la contrarrevolució portuguesa feta per la policia política i per gent militars i gent d'extrema dreta a conseqüència de la revolució dels Clavells, que Espanya és el focus conspiratiu demostrat i està estudiat, que ajuda a la contrarrevolució, doncs, al fons 13 pel mateix. Utilitza a Paiva Conceiro, que era un general que havia estat a les colònies, un tio prestigiós, per a què des de Galícia ataca Portugal. Bueno, això forma part d'una desestabilització, l'altra desestabilització és que Alfonso XIII procura que França i el Regne Unit acceptessin la seva intervenció a Portugal per anexar-lo. I li diu clarament, és a dir, el que es proposa és satelitzar Portugal. I el ministre d'Exteriors britànic, l'Edward Grey, li parla clarament de satelitzar Portugal. No? Bé, de fet, la premsa va plena. Hi ha un llibre molt interessant, que és el llibre de Luis Antonio Omert, que és un llibre publicat en 1912. Omert era nascut a Bilbao i corresponsal per l'ABC, i fa un llibre com a periodista a Portugal i comença dient Portugal i Espanya és la mateixa cosa, els rius són els mateixos, el paisatge és el mateix, això té que veure la part del nord de Portugal i Galícia, la part d'Extremadura té que veure
General Entesa, que volen a l'Extremadura espanyola, per tant, i explique que el poble portuguès el que necessita és unir-se a Espanya, etc. Això forma part d'aquest projecte de centralització. Per l'altre cantó, els sectors de l'esquerra, tant republicans, sobretot socialistes, la figura del professor Antoni Fabra Ribas, que escrivia a l'Humanité i que escrivia també a molts diaris socialistes, entre ells el socialista mateix i també en un altre diari que es feia a Reus i que tenia, que era l'òrgan de la Federació Catalana del PSOE, la Justícia Social, explica, intenta desmuntar els intents annexionistes de Portugal i diu que no es pot fer l'annexió en cap país per la via militar, que si alguna vegada ens hem de posar els acords d'acord Espanya i Portugal per mantenir un únic espai polític ha de ser un concurs de tots, etc. Els arxipèlags atlàntics i la guerra. El Regne Unit s'assegura la defensa de les illes i de les colònies per no complir. És a dir, quan va entrar Portugal a la guerra, us heu de dir altres tranquils, nosaltres us defensarem en cas d'atac alemany, se van produir atacs alemanys a Praia, que és la capital de Cap Verd, a la Madeira i a les Azores, els portuguesos i els anglesos van passar. L'armada portuguesa, els anglesos van dir que es dediqués a vigilar l'aeroport litoral continental. Bé, les Azores són importants perquè estan molt a prop dels Estats Units, els americans hi arribaran a tindre el 17 sense consultar Lisboa. L'aeroport de les Azores va ser un refugi de vaixells amb problemes que anaven i venien en convoi dels Estats Units o dels Estats Units i suport a Belers i a naus que feien un recorregut per la costa, armilles, escoltes i els anglesos tenien un centre de detectació de submarins que a més els va funcionar molt bé perquè tenien descriptades les comunicacions. Bé, dins d'això les Canàries també van jugar un paper. Alemanya, a les Canàries, l'any 1914, hi havia dos dipòsits de carbó, a les Palmes i Santa Cruz, que, evidentment, quan Espanya després els hi troba. Els vaixells que navegaven pel mar de les Canàries, els britànics els controlaven, i controlaven tant si era un vaixell espanyol com si era una altra cosa, a pesar de les protestes del govern espanyol. I si provaven alemanys de quedar militar, els detenien. A les Palmes van quedar 17 vaixells alemanys i els 76. Això és una mica puntual. Per tant, les Canàries van estar bloquejades per la Marina Britànica durant la guerra. Com a conclusions, des de 1892, a la Gran Guerra, Portugal va lluitar per mantenir la independència nacional i l'imperi. El govern portugués entrava a la guerra al costat dels aliats per superar les dificultats de reconeixement internacional, però la participació a la guerra va dur a la ruptura de la unitat interior i crear l'ambient per la dictadura de l'Estat Nou. És la crisi de la República, de fet l'any 17 hi ha un cop d'estat que puja a Sidonio Pais, que és un germanòfil, i que és el primer intent corporatista que es fa a la tercera de l'Estat Nou, per tant, i també Espanya va ser neutral per mantenir els objectius estratègics, però la guerra també dividia la societat que portaria més tard a la guerra. Jo crec que una gran part de les contradiccions dels enfrontaments que es produeixen la dictadura de Primo de Rivera i també sent conseqüències dels conflictes en el Marroc i portant a aquesta visió social que acabarà la gràcia. No sé si... Jo aprofito, deixa'm a mi jugar, i jo aprofito per fer-te una pregunta concreta, que és allò, en què consistien els atacs alemanys, els atacs de submarins, a Cap Verd i Madeira, que sota de superfície molt. Sí, sota de superfície, un canaleig, sense cap, més sempre que només a les Afores van provocar dos ferits, no té cap, però bueno, psicològicament, psicològicament té importància, perquè automàticament les poblacions reclamen més vigilància. Gràcies. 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 Gràcies.
No, tranquil, perquè estaves fent una altra cosa. Aleshores, i ja quan vas al... on va el Museu de la Marina, a Lisboa, tenen tot un espai dedicat a la gran batalla naval d'aquest destructor, o eren dragamines inferior, amb un submarí, sí, que és la gran batalla. Sí, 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 és això. És, jo crec que són un parell de destructors i, a més, ja en aquest moment ja hi ha artilleria americana, o després arriba l'artilleria americana, i una altra vegada que intenten atacar també els americans intervenen, per tant, se crea una gran osmosis entre els americans i els assorians. I de fet hi ha una gran migració assoriana als Estats Units, que és conseqüència dels Estats Units. Sí, sí, sí. La bandera assoriana és de simbologia nord-americana, no és de simbologia portuguesa. Per tant, qualsevol plantejament de secessió, ho dic jo per apuntar també idees, per facilitar allò, la construcció d'un llibre, jo he trobat, i jo crec que el públic està d'acord, que diguem, la síntesi narrativa és extraordinàriament clara i lúcida. Tu dius que no, però manejant la bibliografia no sempre, de vegades la bibliografia és extraordinàriament detallada i és molt difícil construir una síntesi narrativa, i jo trobo la teva síntesi narrativa extraordinàriament clara i lúcida. Per tant, jo, per insistir que no et donis de baixa de la idea de fer un text escrit purament de síntesi, sí, perquè és útil. Però clar, plantejat en termes de secessió, el problema és una societat molt colonialista en el qual, Portugal no és un país pequeno, el famós cartell de temps salasarians, en el qual allò es demostra que a Angola, Moçambique, en Timor, etc., Portugal ocupa més espai que Àfrica. Doncs que en aquest marc, secessió és per la colonia. L'imperialisme portuguès és un imperialisme diferent dels altres imperialismes que busquen ampliar l'espai. El que busca l'imperialisme portuguès és mantenir l'imperi. És a dir, per tant, tota l'estratègia dels portuguesos des de construir-se en l'imperi africà és no perdre-ho. No perdre-ho, i de fet, Salazar, l'any 1961, quan se perd Cuba de Mau Diu, perquè Nero invaeix aquests tres enclaus que tenien els portuguesos a la costa a la península indostànica, li diu al Basau Silva, que era l'últim governador colonial, que morissin heroïcament. La carta que li envia és moriu heroïcament. I l'altre, no està en tot perill, i és el que no hem vist. I per tant, a partir d'aquest moment, l'expulsió de l'exèrcit, els tios que estaven presos per la Índia van estar com a més d'un any sense que el govern portugués fes cap acció per a repatriar-los, etc. Per tant, és un imperi, és un poc expansiu, una vegada fer l'expansió el que vol és mantindre el xiringuito. Jo estic argumentant ara en visió, que ja encaixa perfectament en l'esquema argumental. Tu vas dir que parlaries d'iberisme, no has parlat. Bueno, he parlat d'iberisme. Bueno, l'iberisme és... L'iberisme, els orígens de l'iberisme són antics, és a dir, Espanya des de 1640 té un complex de importació. Importació de Portugal, i de fet l'explicitació més clara d'aquesta amputació és la ratlla de la frontera. La ratlla de la frontera entre Portugal i Espanya és la zona més pobra d'Espanya i és la zona més pobra de Portugal. Allò que diuen estava de costes virades. No? I per tant, és a dir, això sols se començarà a solucionar a partir de 1700 del segle XVIII, en la qual una filla de Carles III, si dic bé, se casa amb el rei portuguès. I la regança abans de Ferran VI. Això és posterior. En Ferran VII... No, Ferran VI. Ferran VI, d'acord. Es va regançar. Es va regançar, sí senyor. És això, doncs diu ser estat. I després,
comença a haver certa familiaritat a partir de l'any 1867, Isabel II fa un viatge també, i Alfons XII també fa un viatge a Portugal. I això comença a popularitzar Portugal per als espanyols i comença a plantejar-se una altra qüestió. És a dir, després la unificació d'Itàlia i la unificació d'Alemanya genera també un boom unionista i Sinibaldo de Mas publica un llibre que es diu, no trobarem per internet, que es diu La Ibèria. Sinibaldo de Mas havia sigut ambaixador a la Xina, ambaixador espanyol a la Xina. Ambaixador o cònsol? Ambaixador. Arriba. Ambaixador. Ell té, bueno, en aquest moment, Filipines és un lloc de difusió del cristianisme i, per tant, bueno, hi ha bastant, algun intercanvi entre Macau i les Filipines. Sinibal viu a la Xina, està a la Xina resident i té molta relació amb els portugueses de Macau. I, per tant, en aquesta complexitat bueno, discuteixen la porta del ferrocarril, que nosaltres sabem perfectament com el sol d'ell ajuda a la unificació d'Alemanya, per tant ells pensen en aquest ferrocarril entre Madrid i Lisboa, aquest ferrocarril tardarà un temps a produir perquè els portuguesos tenen por de la invasió espanyola, però en qualsevol cas hi ha un escriptor de prestigi i professor universitari que es diu Latino Coelho que li fa el pròleg a Sinibaldo de Mas defensant la Ibèria. Però per contextos com són els portuguesos en relació a l'iberisme, és que era un iberista convençut, l'edició que es produeix a Portugal no la signa, sols firma l'edició espanyola. L'edició espanyola sí que posa que no podeu, i per tant, l'iberisme és més sentit per a Espanya que pels portuguesos. De fet, l'iberisme és una prolongació de la República Federal, per tant, els més iberistes de tots els iberistes són els catalans, i d'iberistes espanyols n'hi ha també, però menys. I un moment iberistes quan volen el tro, després de la revolució del 68, del sexeni, volen el tro de Portugal, el rei de Portugal, el pare del rei de Portugal, i això que genera un fervor anti-espanyol i una por, perquè els portuguesos sempre tenen un ditado continuament que es diu d'Espanya ni bon vento ni bon casament. Per tant, hi ha una oposició, però el vent que arriba d'Extremadura és un més prejudicial, i bueno, ni bon vento ni bon casament, per tant, vull dir que això acaba no funcionant, i després cada vegada que Espanya fa una aproximació a Portugal, els portuguesos reaccionen malament. És a dir, hi ha una anècdota perquè diguéssim del Canto Nogueira que li posen una cançó en un avió de la TAP, això m'ho va dir un pilot que és amic meu, un avió de la TAP, hi havia allò, no me'n recordo quin és el grup allò que entenia, una cançó de Mecano, la sent Franco Nogueira, que era el ministre d'Exteriors portuguès, i comença a fer crims a primera, dient això és l'espanyolització de Portugal, això és una vergonya, això només pot passar a Portugal, etc. Per tant, per dir, la por dels portuguesos a la plaça espanyola és immens. De fet, durant la Guerra Civil, una de les coses que farà Salazar és aixecar els budes, Alfonso Costa i tots els republicans exiliats que estaven a França i que passen a viure a Espanya, d'iberisme i d'intentar fer caure Portugal per fer la República Ibèrica. I de fet, la República va tindre el que es coneix com el Pla Lusitània, que era un pla de desembarcar a l'Interland de Lisboa i a l'Interland de Porto, portuguesos que estaven combatint dins de l'exèrcit de la República. I van ser temps perquè es va parar la guerra abans que això estigui en marxa, però es van concentrar
a la zona de la frontera en França tots els portuguesos que venien dins de l'exèrcit popular, perquè el govern de la República, per no emprenyar, per no fer més emprenyar a Salazar, no va deixar que els portuguesos tinguessin una brigada pròpia. I per tant, els portuguesos, nosaltres mirem la relació de nacionalitats que hi ha a les brigades internacionals, els portuguesos no surten mai. I de portuguesos aquí n'hi havia moltíssims, perquè a Portugal hi ha la dictadura des del 26 i la CGT és declarada il·legal immediatament, i per tant, un grapat d'anarquistes, i després també hi ha un grapat de comunistes i de republicans. Això seria la visió, no sé si vol preguntar una cosa, però seria la seva visió. Jo continuo, però diguem-ne, avui no vull allò prohibir que altres ho facin, si hi ha més preguntes. Xavier, diu, doncs més, hi ha més curiositats, jo et faig, escoltant-te, et faig, quan estàs parlant del ferrocarril, a una persona amb una mínima racionalitat semblaria lògic, la racionalitat que pot ser espanyola, entre cometes, sembla xocant la decisió de no continuar l'AVE de Barcelona fins a Lisboa. És a dir, de frenar-lo en sec i decidir que això és un projecte que no interessa de forma nacional. Tu consideraries que això és una continuació d'aquesta tradició meta? Sí. Perquè demanats, ells diuen que no. Ells diuen que no tenen passa per allò, però això és per la part d'aquest procés. És a dir, jo me'n recordo que estava un ministre del govern i em va preguntar aquesta anècdota. El pont Vasco de Gama, que és un, és a dir, a Portugal, a Lisboa hi ha dos ponts, el pont 25 d'abril, que abans seria el pont Salazar, i quan vam fer l'Expo 98, vam fer el pont Vasco de Gama, que és un pont que un dels més extensos d'Europa. I l'oferta d'una companyia espanyola en capital americà i britànic era la més barata i la més eficient. I aquest ministre em va dir no sortirà l'opció espanyola perquè té molta reticència al govern. Jo li vaig preguntar, Antoni, això per què? Altres veuen això perquè Espanya sigui l'altre. Sí. I de fet, hi ha grans empreses espanyoles, l'acord més va tindre problemes, l'oferta al banc portuguès de negocis també va tindre problemes, l'opció sembla que era el banc que ja podia comprar-ho. Això és habitual, és a dir, ells. Però per altre cantó, a l'altre cantó, ells tenen una gran admiració a Espanya, això és absolutament cert. Ells saben perfectíssimament la programació, saben la programació que fan a Madrid, moltes vegades el veus pel telejornal. La programació dels teatres, la programació tal. Després ells saben perfectíssimament els novel·listes espanyols, els tradueixen, però ja me'n recordo que el tema de Luis Zafón va ser publicat al mateix temps, pràcticament va ser tradició en simultani, coneixen molt el cinema espanyol, tenen una gran admiració, però també una gran resistència. Ara, el problema és que la sostenibilitat està molt malament, i per tant la crisi és molt pitjor que la d'aquí, el teixit productiu era més petit, i perquè Portugal vivia sobretot de salaris baixos i de poca tecnologia, per tant, no sabies què es pot fer. En salaris baixos sempre tindràs a l'altre costat de la península. Si vas cap a l'Àfrica o vas cap a l'Àsia, trobaràs gent que produeix més barat i s'escalé en un temps més assignat. Per tant, els portuguesos ara mateix tenen futur, tenen el sentit econòmic. Bé, moltes gràcies, Josep, per la teva molt útil intervenció. Ens queda... Ai, perdó! L'última intervenció del matí és la d'Àngels Carles, que és doctora en Història per la Pompeu Fabra,
va fer la seva tesi doctoral sobre Portugal, sobre precisament l'etapa de la Guerra Mundial, va fer sobre les connexions entre opcions autoritaristes portugueses i espanyoles, però el seu amor secret és el continent africà. És a dir, el lusitanisme era allò realment sols un camí per anar a Àfrica des del seu nord fins al seu sud. I per tant ens fa una reflexió sobre el context del protectorat i la rivalitat al oest del protectorat marroquí, Bala, entre la figura que ja ha envellit i engreixat considerablement per l'acabament de la Guerra Mundial, que és la figura d'Al-Rasuni, i la figura de Mohamed Abdelkrim al-Khatami, que és el nou estil, molt més sofisticat. Abdelkrim ha estat funcionari espanyol i periodista, molt més sofisticat que no pas d'Al-Rasuni. I acaba fent el sud. Entro una gàbia. Tens raó. Farem el que podrem perquè m'he llevat afònica. Posa el micròfon, sí, més a prop, i si hi ha reverberació és igual. I no sé, em sembla que tinc, per ser l'última, una ponència que és potser una mica espessa, en tot cas, bueno, alleugiré, si veig que es fa pesat o d'allò, aniré de pressa. Bé, gràcies per la presentació. No veus de pressa, però el tema és molt interessant. Sí, però no sé si me n'hi sortit. No, aviam, em va cridar l'atenció, em va fer gràcia fer això i, bueno, en tot cas és un treball in progress, un work in progress, que és el primer cop que m'hi enfrento. Bé, doncs, de fet ja s'ha dit abans, ho ha dit el professor Sánchez Cervelló, no? Durant la segona meitat del segle XIX, que va créixer l'interès de les potències europees, doncs, bueno, pel colonialisme en general i, bueno, en aquest cas concret, doncs, pel nord d'Àfrica. Tot i que des de finals del segle XV ja hi havia presència d'europeus cristians, en concret espanyols i portuguesos. S'establiren doncs, en ciutats costaneres, doncs, mentre els portuguesos ho van fer a la costa atlàntica del Marroc, el que és, ara és el Marroc, els castellans ho feren a les costes mediterrànies. En Felip II, quan s'uneix Portugal i Castella amb una sola corona, doncs, bueno, aquestes ciutats, aquests assentaments que tenia Portugal a les costes atlàntiques passen a Espanya. Quan el 1640 Portugal torna a ser independent, Ceuta va preferir seguir doncs, en Espanya en lloc de Portugal i és curiós, però la bandera de Ceuta és la mateixa de Lisboa. Bé, doncs així tenim que al segle XVIII Portugal sí que havia perdut totes les seves antigues possessions al nord d'Àfrica o bueno, havia passat cap a Espanya, o les havien conquerit els sultans marroquins o les havia cedit a Anglaterra, com el cas de Tànger, doncs, per un dot de boda del casament de Caterina de Bragança amb Carles d'Anglaterra, Carles II. Espanya doncs, va conservar Ceuta, Melilla, les Alhucemas i el Penyal de la Gomera i, bueno, sí, les illes Xafarines. Aviam, aquestes possessions s'anomenaven places fortes i tenien, el que tenien realment era un component de penitenciaria, eren presons. A finals del XIX, doncs, bueno, això amb el que era el, com se deia, que anava cap a l'Àfrica doncs, a buscar colònies, França i Anglaterra, Alemanya i Amazon, bueno, almenys potser menys Itàlia, doncs es van interessar doncs, pel nord d'Àfrica. I a més hi havia el mite de que eren terres molt riques, que tenien jaciments miners, doncs que eren molt riques. Aviam,
el Marroc estava tan sol, estava governat per un soldat. El que passa que a la pràctica, tal com es veu aquí a la diapositiva, a les parts més fosques, és on realment tenia el poder del soldat. La resta de terreny, doncs no. Estava, doncs, hi havia cabiles, les cabiles doncs, són tribus, i bueno, hi havia un tipus de societat tribal, i el soldat l'únic que tenia doncs, era control doncs, les ciutats així més importants, Rabat, Casablanca, Marràqueix, Fes, i que era perquè podia cobrar els impostos. En realitat, aquestes terres que dominava el soldat no representaven més d'un 20% de tota la superfície del país. I això, era la resta, un conglomerat de tribus. El soldat comptava amb el suport d'Anglaterra, però es veia totalment impotent per exercir el seu domini doncs, a tot el territori. I tant és així que el 1902 va esclatar una revolta de dimensions de guerra civil protagonitzada per Buhamara, conegut pel Rogi. El Rogi volia dir el pretendent, que era un fals pretendent que volia usurpar el poder al soldat. Buhamara va ser proclamat soldat a Tassa amb el suport doncs, dels francesos. Mentrestant, el Yebala, que és cap al nord, és a Ceuta, Tetuán, a dalt, el rei Sunni, que era un senyor de la guerra, mantenia la població atemorida, exercint doncs, una autoritat fora de control del govern. Els marroquins no veien amb bons ulls l'amistat del soldat amb els estrangers, i llavors, en part, l'èxit d'aquests rebels era per l'oposició que feien doncs, els líders que tenien inclinacions doncs, de tenir relacions amb els occidentals. El 1902, França va proposar a Espanya, una reunió secreta, això sí, el repartiment del Marroc. En aquell moment a Espanya doncs, el que es deia no estava per la labor i no s'hi va posar. Se li oferia, doncs, no estava malament el que se li oferia, hi havia ciutats importants doncs, com Fes o Tassa o el port de Gadir, però bueno, va dir que no. I perquè en part tenia la reacció que podia tenir doncs, la Gran Bretanya. Dos anys més tard, un cop ja havia signat, o sigui, el 1904, es va signar el acord franco-britànic i quan ja havia signat aquest, França va tornar a proposar a Espanya doncs, de repartir-se al Marroc. Aquesta vegada va dir que sí, però curiosament aquesta vegada ja havien retallat. O sigui, era d'allò. I és molt curiós perquè doncs, a cada tractat que es faci, o a cada acord, o a cada conferència, etc., és el que col·loquialment es diu a cada bugada perdrà un llençol, ho aniran retallant. A partir de 1904, doncs, Espanya va començar a contribuir en el manteniment de l'ordre, ajudant doncs, el soldat en aquesta tasca, i van enviant agents de policia a Tetuán i a Larache. Els alemanys i els italians doncs, no hi van tenir cabuda, i França doncs, es va assegurar la complicitat d'Anglaterra que en cas de problemes amb Alemanya doncs, ja ho tenia. Espanya va caure en el parany de França i va acceptar doncs, tots aquests territoris. Possiblement ho va fer doncs, per cobrar en part doncs, els orgull ferit a Cuba, no? Però en realitat Espanya ni tenia la capacitat política colonial ni plans de futur sobre aquests territoris. I l'únic que estava fent doncs, era servir els interessos de britànics i francesos. Els alemanys, que bueno, es van sentir doncs, com menys tinguts, bueno, volien una part dels del seu pastís. I el 1905 el Kaiser va visitar la zona internacional de Tànger, que abans també ho hem vist, i bueno, va proclamar un discurs i tal, i afirmava doncs, que els alemanys tenien presència en el Marroc, tenien uns interessos econòmics, i va convèncer el soldat doncs, que fessin la conferència d'Algeciras. La conferència d'Algeciras, que també se n'ha parlat abans, doncs, bueno, es va fer el 1906, i França és la que va sortir de la guerra forçada i va frustrar les aspiracions alemanes. I bueno, es van repartir al Marroc, tot i així, doncs, encara que Alemanya no li
hagués tocat part del pastís, aprofitava doncs, qualsevol d'allà per anar-s'hi introduint. I de fet els alemanys havien tingut, era veritat que tenien molts contactes comercials i durant molts anys. I bueno, sobretot doncs, hi havia uns germans, els Tammesmann, que eren cinc germans, que aquests doncs, bueno, tenien des d'explotacions mineres fins de tot. No? I fins i tot els ciutadans alemanys posseien més terres que la resta de ciutadans d'altres nacionalitats tots junts. No s'imposaven amb les armes i l'únic interès que tenien al Marroc doncs, era evidentment l'econòmic. I, bueno, i a part doncs, tenir un lloc dintre les potències colonials però que la seva ocupació doncs, era pacífica. El 1907 es van fer Espanya, que havia mantingut un cert equilibri de poder entre el Roig i el que més abans que era el pretendent de Soldà i el Soldà, perquè clar, havia d'equilibrar amb un i l'altre. Però Espanya no podia conèixer l'autoritat del Roig perquè estava supeditada, havia de donar suport al Soldà legítim, però tot i així hi mantenia certa amistat. Aquest equilibri va trontollar quan el Rogui va concedir a una companyia francesa l'arrendament per 99 anys d'un enclavament comercial a la Restinga. Espanya se sentia amenaçada perquè la factoria que acabava bueno, va acabar sent una fàbrica de municions del Rogui. I l'exèrcit del Soldà envia una jarca era bueno, com un exèrcit, doncs la Restinga i va demanar l'ajut i subministraments a la guarnició de Melilla. El Rogui va acabar pràcticament amb l'exèrcit del Soldà, gairebé l'aniquila, però aquesta no era l'única concessió que havia fet. N'havia fet els francesos. I bueno, el Rogui, com que tenia el suport de les cavil·les del Rif, predicava una lluita contra la penetració estrangera, però en canvi ell doncs, feia negoci amb els estrangers. I oblidant doncs, això del seu discurs amb les cavil·les, doncs, aconseguia explotacions de mines i